seu a tot el memorial democràtic que ha decidit afegir-se en totes aquests actes que... Fem aquestes jornades en un compendi molt més gran, que és que volem fer una jornada sobre la Guerra Civil tant a Lleida, Tarragona i a Girona. Sortim de Barcelona, que crec que ja era hora que comencéssim a mirar què havia passat arreu del territori, i aprofitem la benentesa dels 80 anys del començament de la Guerra Civil per tornar a refrescar i veure tota aquesta situació del que va succeir arreu del territori. I a Tarragona el que volem fer és agafar alguns dels millors especialistes, perquè no els podíem tenir tots aquí en una tarda, però sí que hem fet els millors especialistes que ens facin un petit tast, una mitjoreta de diferents àmbits i diferents aspectes de la Guerra Civil, perquè tothom pugui tenir una mica una idea del que va succeir, perquè ja no dic que no es torni a repetir, però si més no, que és la primera finalitat, però que conèixer una mica més la història del territori.